Els cadàvers dels dos periodistes espanyols assassinats a Burkina Faso seran repatriats en un vol del Ministeri de Defensa el més aviat possible. Els cossos de David Beriain i Roberto Fraile van arribar a nit a la capital del país africà per a la realització de l'autòpsia. La cònsol d'Espanya a Mali, responsable també per a Burkina Faso, s'ha desplaçat avui de matí al país per a iniciar els tràmits de repatriació. El govern d'Irlanda també ha confirmat avui la mort d'un ciutadà seu a l'atac en el qual van ser assassinats els periodistes espanyols. Era membre d'una ONG a la qual acompanyaven els periodistes per a la gravació d'un documental sobre la caça furtiva. L'Ajuntament navarrès d'Artajona, d'on era veí Beriain, ha declarat 3 dies de dol oficial i s'han convocat diversos minuts de silenci en record dels periodistes.